Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui tornem a estar aquí en una nova tertúlia de Nintendo Hype de Nintendo 2021 Insert. Un 2021 Insert i evidentment no estic sol, sinó que estic com sempre amb els nostres contertulians preferits, que és en Liduri. Benvingut, Liduri, bona nit. Hola, bona nit. Amb en senyor Reixiken. Reixiken, maco, bona nit. Hola, bona nit. Amb en Rocksta85. Rocksta, bona nit. Oi, oi, hola! I avui ja tenim una incorporació nova que no és un nou membre de la comunitat, ni molt menys, és un, jo crec, de fa molt de temps que vas entrar a la comunitat, ni que sigui sapiguer de nosaltres, i avui participes per primera vegada en una tertúlia, que és el company de Checking Passar-me, el Xolotot. Benvingut, bona nit! Hola, molt bona nit a tots! Ens fa molta il·lusió que estiguis aquí, la veritat, perquè sabem que ets un gran amant dels videojocs de terror, com ho diu el teu blog de Checking Passar-me. I la veritat és que no volíem perdre l'oportunitat de tenir-te aquí i bueno, que ens expliquessis també una mica doncs, la teva experiència amb Nintendo. Tots sabem que el Liduri va tenir la consola de sortida, el Risiken va tenir també la consola de sortida, el Roxa també va tenir la Switch de sortida, i tu, Xolotot, també explica'ns una mica. Doncs jo de sortida a sortida, sí, se podria dir que sí. La va agafar mon germà, no va ser per meva, però en fi, la gaudia jo també. També la toquetejava jo. Genial. I què jugues? A què has estat jugant? Doncs últimament estic amb el Deadly Premonition, el primer que van traure, el Deadly Premonition Origins. Uh-huh. I en fi, que ja me'l vas deixar a mitges per ordinador i a veure si l'acabo en la Switch. I, en fi, que almenys la mar de bé. Genial. Vale, com sabeu una mica, aquestes tertúlies és una mica per analitzar com està Nintendo, no? Llavors, sempre ens fa molta gràcia fer una mica de context històric per saber, doncs això, com està Nintendo, com ha arribat a Nintendo, que seria aquest quart any de Nintendo Switch, i què esperem per aquest 2021. Jo crec que abans de començar a fer una mica de repàs, em faria gràcia preguntar-vos, podeu també col·laborar la gent d'estar al xat, què penseu d'aquest 2020 de Nintendo, Liduri? Com l'has vist? Doncs l'he vist una mica fluixet, però entenc que això ha estat degut a la situació global i a la pandèmia. Al principi de jocs que realment m'hagin interessat d'aquest 2020, Animal Crossing, Paper Mario també va ser 2020, no? Va ser el maig o el juny, per any. I la recopilació dels tres Marios també em va agradar tornar a rejugar el Mario 64 i el Sunshine. Sí, són rooms, no?, que sempre fan il·lusió tocar. Reixiken, tu què opines? Bueno, el que són llançaments de la pròpia Nintendo, s'ha de reconèixer que a part de l'Animal Crossing, per dir alguna cosa, el Xenoblade Definitive Edition i recopilació de Mario All-Star. Bueno, ha sigut un any més aviat, com podríem dir, com aquest típic any de transició que estan traient cosetes molt a comptagotes, esperant, suposo, aquest any que ve, a més amb tot el tema de la pandèmia i tal, doncs intentar ampliar catàleg a partir d'aquest any. Aquest any ja sí que podem intuir que hi ha alguna coseta. Hi havia llançaments que estaven previstos per aquest any passat que es van haver de plaçar. Aquest any també Nintendo, el que passa aquí, això no ens, en teoria amb els videojocs no afecta, ha fet allò del parc aquell d'atraccions que per fi ja l'ha acabat i que allò també suposo que van destinar bastants recursos cap a aquesta direcció. No sé, a veure com es presenta. Però va ser un any de transició, però penso jo. Mm-hmm. Rockstar? Bueno, primer abans de res, Miró, tio, és Checking Passma, no Checking Parasma o no sé què estic. No, Checking Passar-me, no? No Checking Passar-me. No, Checking Passma. Checking Passma, perdó. Gràcies per l'aportació, Rockstar, bueno, la necessitava, no, tio, perdoneu. No passa res, tranqui. A part d'això, bueno, pues jo bé, o sigui, és que la gent, no sé, es munta unes pel·lícules, no sé què esperen quan parlen de Nintendo, no sé si esperen que tingui 20.000 IPs cada any, tenen les IPs que tenen i treuen el que treuen, és a dir, han tret un Paper Mario, que és una saga important, han tret el port de... quin va ser? El del New Super Mario Bros., no? Ara me'n recordo. Sí, és veritat. Van treure també l'Animal Crossing, que l'Animal Crossing la veritat és que ho ha patat, i ho ha patat a vendes, i ho ha patat com a... bueno, com a joc. Jo he jugat 140 hores i escaig,
I després la Xenoblade Chronicles, que a la gent que ens agrada les japonesades estem molt contents, així que guai, no sé, jo no veig tan malament, però és veritat que potser es queda curt a nivell de certs, no? I a més tenim l'Hyrule Warriors i coses d'aquestes que, bueno, que sumen, no? Tot suma. Si em deixeu una mica així, faré una mica el que sempre faig, una mica de bateria de noms, de videojocs que han sortit aquest 2020. Vam tenir el Tokyo Mirage Sessions a principi d'any, l'Snack World, el Pokémon Mundo Misterioso, l'edició dels Metro Redux, on hi havia els dos, l'Under Night, sí. Aquell joc de lluita i el Samurai Shodown, el My Hero One, bueno, el Boku no Hero, la 2, el joc de lluita, Panzer Dragoon, també va sortir per aquesta època, Trails of Mana, Street of Rage 4, el Wonderful Senua, Minecraft Dungeon, The Outer Worlds, que va sortir com va sortir però ha sortit, Ninjala, Catherine Full Volley, el Deadly Premonition 2, 51, el joc aquest del 51, de, com es diu això? 51 jocs del jocs món, no? D'arreu del món, sí. Exacte, la saga Borderlands, la saga Bioshock, la saga XCOM, Captain Tsubasa, un joc que només s'ha comprat al Furan, que és el Jump Force, les coses com siguin, l'Hades, Lori and the Will of the Wisps, el recopilatori, com dèiem, No More Heroes 1 i 2, Pikmin 3, el Bakugan, que el tenim tots, el Kingdom Hearts Melody of Memory, el Hyrule Warriors, com apuntava, el Rockstar, el em sembla que es diu Sakura Rise of Rune, o alguna cosa així, o Rise and Rune, que era com aquell Animal Crossing, oi? Pot ser Sakura, es deia? No recordo. Sakuna. Exacte. L'Immortal Phoenix ha sortit a... També va sortir l'Immortal Phoenix, també, i el Doom Eternal. És a dir, realment, jo crec que a nivell de jocs i quantitat de jocs no ha sortit molt. El que passa que a mi em dona la sensació que nosaltres, que ja portem anys amb Nintendo, clar, Nintendo ha posat bastant de ports. Llavors, gent com nosaltres que hem tingut la Wii, que ens treguin el No More Heroes 1 i 2, que està molt bé i que ens fa molta il·lusió, però ja els hem jugat i ja... És com que no ens crida tant, el mateix ens passaria amb el Xenoblade Chronicles 1, no? I ens fa molta gràcia tenir-lo a l'híbrida de Nintendo, amb els gràfics millorats, a més, però és com que la il·lusió o la sensació de novetat, sí que és veritat. Exacte. Que pels amants de Nintendo ens has queixejat, però imagineu-vos vosaltres no haver tingut mai una consola de Nintendo i haver tingut tots aquests noms com us he comentat, i me n'he deixat, com el Final Fantasy Crystal Chronicles, Captain Tsubasa, l'Hades, no sé si l'he comentat, el Paper Mario, el Crisis, Fairy Tail, vull dir, realment hi ha hagut una gran quantitat de jocs amb una pandèmia mundial que, com sabem, per desgràcia, ens ha parat a tots. Llavors, no sé, em dona una mica aquesta sensació que el 2020, diguéssim, pel Nintendero Hardcore, entre cometes, diguéssim que ha tingut, no, el que dirien els castellans, no, ha sabido a poco, no? Però jo segueixo pensant que hi ha hagut un gran quantitat de jocs, a més de molts estils diferents, però que sí que és veritat que els Nintenderos de tota la vida esperem una mica més. Sobretot, vols dir alguna cosa? Sí, volia dir que això, que referent al que havies dit, sobretot al fet aquest de que molta gent, hi ha molts títols que estan sortint, per exemple, de PlayStation 3 a Nintendo Switch, no? I, però que és que, clar, el fet d'aquest, que alguna persona que mai va jugar a aquells jocs en la seva època, jo conec un cas d'algú que va agafar, per exemple, el Dark Souls Remastered per a Nintendo Switch, i clar, és que és al·lucinant, el tio era com, clar, li flipava mogolló, perquè clar, l'opció portàtil que t'ofereix a Nintendo Switch, que això és increïble, clar, gaudir d'un joc d'aquesta profunditat en una màquina petita, o sigui, és bestial, o sigui, no sé. Sí que és la mica de la gràcia que té Switch. Nintendo abusa bastant del fet de poder-ho tenir portàtil, no? Jo crec, una sí. Mica. És a dir, al final és dir, tio, hi ha aquest joc, però aquest joc el tens en portàtil, compra'l i juga'l, no? Encara que sigui, doncs, no sé, la saga Metroid, no? La saga Metro, perdoneu, que és un joc que està, entre cometes, una mica suat, que ha sortit al Metro Exodus, que és la tercera entrega que no està per Switch, però alhora jo estic segur que hauran pogut col·locar bastantes unitats, perquè és el típic joc que fa moltes gràcies, fa molta gràcia de tenir-lo i de poder-lo rejugar de forma portàtil. I després ens trobem, que això ho hem comentat diverses vegades, que és una cosa que a mi em segueix sorprenent, que al principi tenia un passe que és surten els videojocs per altres plataformes, diguéssim, la sobretaula bàsiques com seria Xbox o Play, no sé, al març, i la versió de Switch sempre es retrasa. O sigui, sempre surt a cap de 3 mesos. Ens ha passat, no sé, amb molts jocs, amb el Doom,
amb el, jo que sé, el The Outer Worlds, a més el The Outer Worlds, com dèiem, ha sortit com ha sortit, eh? Ens passa ara amb aquest, amb el Kingdom of Amalur, que el Rei sí que ens podria explicar, podria fer un màster d'aquest videojoc, que també va sortir al novembre, em sembla, per a les altres plataformes de l'octubre, i a Switch surt ara, no? És com que aprofiten molt el fet de... trec primer les plataformes grans i després, quan aquest joc ja ha venut, el trec per Switch, perquè segur que hi ha molta gent que se'l va comprar per les plataformes grans en plan, bueno, ja el jugaré, i quan surt per Switch dius, hòstia, no l'he jugat a la Play o no l'he jugat a l'Xbox, doncs aprofito ara a jugar-lo a la Switch, no? I el tornes a comprar. Reixi, que em volies dir alguna cosa? Sí, bueno, el que comentàvem d'això dels llançaments i tal, jo crec que més que falta llançaments i tal, o que hi ha quedat un regust, és que de la part del propi Nintendo no ha acabat d'omplir el catàleg... Acabar de treure els títols que normalment pot omplir Nintendo dins un any, no? Que ha sigut uns llançaments més aviat escassos i els pocs que hi ha hagut han sigut molt bons, però esclar, hi ha hagut mesos que, és el que comentàvem, que ha tirat de, diguéssim, de refritos, ports de Wii, bueno, de Wii Wii U, i suposo que és la sensació que ha quedat, però de llançaments bons aquest any hi ha hagut, i jocs que han sortit a altres plataformes, que han sortit aquí, està clar. Però jo suposo que ha quedat el regust aquest de la pròpia Nintendo. I jocs no de first party, diguéssim. Sí, i no creus res, sí que no creieu, companys, que el regust és de com Nintendo ha ensenyat aquests jocs? Perquè al final Nintendo tenia un format que jo crec que ens agradava molt, que era el tema dels Nintendo Direct, i sembla que no, que ho ha deixat, no? O sigui, avui hem tingut jocs, és a dir, ha sortit un joc de lluita lliure, vale? Que no sé com es diu ara i no vull recordar-lo, amb un Nintendo Direct aquest any d'aquest showcase que feien de third party, sí, que era molt trist. Llavors, jo no sé si sí, aquest regust de la sensació de, no sé, de la tristesa d'aquest any 2020, no sé, jo crec que és bé deguda molt amb el tema de com Nintendo ha tret els jocs d'aquest any, que és amb anuncis per Twitter, és amb anuncis, diguéssim, amb dates sense... És a dir, jocs que presentaven avui perquè sortís el mes que ve, no? I això jo crec que fa que tu miris endavant i no vegis un horitzó concret o no puguis planificar-te les teves reserves, etc, etc. Dit això, sí, sí. Us sembla si parlem una mica del 2021? Vale. Una mica del perfecte, que vindrà? És a dir, ara diguéssim que no ha passat, una mica fins on hem arribat... Val a dir una cosa, que tot i tenir aquest regust una mica estrany de sensació, no, de saber poc que dèiem, Nintendo ha venut l'hòstia, perquè al final Nintendo em sembla que té la Switch ja a 70 milions, o 68, 69 milions les últimes dades fiscals que tenim, i també dona la sensació que Nintendo no s'ha esforçat més perquè aquest any ja ha fet la feina, no? És com que quan tu arribes als objectius o quan ja treus el 8, ja perquè has d'anar a pujar nota. Pues a mi em dona la sensació que a Nintendo li ha passat una mica això aquest any. No sé si teniu també aquest regust. Entenc perquè tens aquest regust, però no comparteixo la mateixa opinió. No crec que ho hagi deixat passar de cara a l'any que ve, sinó que les coses li han sortit així degut a la pandèmia. Tu creus, Eliduri? Perquè al final també una altra cosa que també ens pot fer venir aquest regust, i és que jo crec que una de les competidores, o una de les de Sony en aquest cas, ha fet un 2020 molt fort, no? Amb jocs molt importants, des de, bueno, pues el de Last of Us, no? Que al final s'ha emportat el GOTY, o... Llavors és com que ha pres molt protagonisme Sony, sobretot aquest any, diguéssim que aquest any ha estat un color molt blau, però és com que esperàvem més. El Rockstar abans deia, hòstia, és que aquí esperem que Nintendo faci, hòstia, és que Nintendo el 2017, 2018 i 2019 va haver-hi molts jocs, eh? Sí, jo crec que m'he comprat... 2017, sí. Sí, sí, bestial. I jocs i sagues noves. De fet, no sé, ara una nova IP de Nintendo, com hem tingut, jo què sé, pues, l'Astral Chain, no? Que sí que està Platinum, però sabem que és propietat de Nintendo, representa. O ARMS, no? Quan va sortir, sí, no sabem res. A més, hi ha la tripleta guanyadora de sempre, que és el Breath of the Wild, és el Bayonetta, és el Metroid, que sabem encara que això... El més calent sembla ser que és a la higuera, no? Jo, a veure, vull partir el pastís, joder. A veure, per començar... Ui, que estem a 22? Bueno, encara puc dir Renex, vale, perfecte. Doncs, volia comentar, que és que és el que comentava abans, no? O sigui, des de... Jo crec que, doncs, aproximadament des de la GameCube, és veritat que Nintendo ha begut molt de les seves principals sagues, no?
i més enllà d'això no estrenen massa IPs. Amb Nintendo Switch jo crec que han estrenat bastantes coses pel que és i bueno, jo no ho veig tan desencertat. És a dir, que d'aquí a l'any que ve doncs podem veure alguna saga bastant important de Nintendo, rotllo Metroid, doncs estaria guai, però dubto que Nintendo tingui preparades masses coses fortes. O sigui, per exemple, el Zelda mateix jo crec que s'anirà més lluny, però bueno. I vosaltres creieu ara que trobem això, eh? Creieu que és culpa de la pandèmia o realment no? Realment ja se sabia que aquest joc aniria més lluny del 2021. Què vols dir, el Zelda mateix? Claro, el Zelda mateix, per exemple, no? Que seria, que és un joc, diguéssim, que això va sortir a principi de l'any 2020, si no recordo malament i no falla la memòria. Amb el tràiler diria que mateix, amb l'últim Nintendo Direct, que em sembla que ens van presentar a l'edició definitiva del Xenoblade Chronicles, ens van ensenyar aquest teaser de Breath of the Wild. Sabíem que sí, i té pinta que el 21 no sortirà, el Zelda. Creieu que no sortirà el 21, eh? Té pinta que no. Hi ha hagut algunes declaracions de producció del joc que els fans es tindran que esperar una mica més de l'esperat. Dient això. Vulgui dir el que vulgui dir. Que segurament vol dir que de cara al 2021 no sortirà el joc. Vale, alguna cosa més a comentar? Jo crec que sobre la pandèmia, diguéssim, hi ha hagut un joc que ha estat bastant perjudicat pel que sembla ser que és el Bravely Default 2, perquè és un joc que havia de sortir, si no recordo malament, l'any 2020 que estava confirmat, i s'ha anat retrasant dos o tres vegades i al final sí que sortirà aquest 2021. Però jo diria que ara mateix no hi havia cap joc confirmat per 2020 que s'hagi retrasat el 21 per culpa de la pandèmia, a part del Bravely. El No More Heroes 3. Correcte. Jo em sembla recordar que havia de sortir per Nadals, no? Sí, pot ser. Sí, finals d'any, sí. I es van endarrerir. Aquest sí que a més va sortir... El Sudan sabeu que ho va comentar, que per culpa de la pandèmia i tal i qual, s'havia de fer... És veritat, sí, va fer un post i ho deia, és veritat, sí. Vale, doncs mira, ja que estem així, Liduri, et sembla que fem una bateria, diguéssim, dels jocs o expliquem una mica què hi ha el 2021 per Nintendo Switch? Sí, les cosetes que hi ha anunciades que considerem més importants. Per exemple, Atelier Risa 2 sortirà el 26 de gener, d'aquí 4 dies. Super Mario 3D World més Bowser's Fury, que sortirà el 12 de febrer. El Persona 5 Strikers, de cara al 22 de febrer. Bravely Default 2, el 26 de febrer. Kingdoms of Amalur, el 16 de març. Monster Hunter Rise el 26 de març, Balan Wonderworld el 26 de març i el New Pokémon Snap el 30 d'abril. Aquests són els jocs que tenim anunciats dintre de 4 mesos que tenen data i dia. De moment. De moment, sí. Que Déu-n'hi-do són uns quants, eh? Sí, sí. Només amb això que acabem de dir ara ja crec que supera el 2020 de cara als llançaments de Nintendo. I també tenim jocs així anunciats, que no està anunciada el dia, sinó que està anunciat més o menys al període en el que cauen, que pot ser el Shin Megami Tensei 3, que van dir que sortiria de cara a la primavera, el Rune Factory 5, que sortiria a l'estiu, el Is 9, també sortirà de cara a l'estiu, Disgaea 6, estiu, i No More Heroes 3, es va dir el 2021, no s'ha dit quina etapa, Digimon Survive, i el Final Fantasy Crystal Chronicles, que aquest també es va retrasar, que abans no l'han comentat. Va arribar a sortir el Final Fantasy Crystal Chronicles, eh? Sí? Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Va sortir en digital. Digital. El físic es va quedar a Àsia, no sé si està confirmat per qui, no ho desconec, nois. El que ha de sortir també aquest any és el manual, això és el Crystales. Que aquest a més vindrà traduït, sí. Que el vam provar, que vaig provar la demo per aquí. Tenim en directe al canal. No, ara fem així comunitat. Sí, tenim un vídeo en el canal. Que pintava molt bé aquest joc. Sí. Té un art molt guapo. De fet, no sé. Que també sortirà Balan, que és el nou joc de Yuji Naka, el de Sonic. Balan? No sé quin joc és aquest. Balan Wonderland, ah. Ah, l'ha comentat el Liduri, sí. El que sembla un Mario 3D World, no? És com un Knights. Sí. Sí, que és aquell senyor amb el barret, el senyor amb el barret. Sí, també veu bastant del cameo, un estiu també del cameo.
No, no, la veritat és que hi ha molts jocs. Nintendo, a més, sembla que segueix apostant pels indies. I la veritat és que sembla ser que aquest any 2021, amb tot el que has comentat, Liduri, és un any molt RPG. No sé si us heu fixat, des del Gears, no? Al Rune Factory, sí, és bestial, no? Cristells mateix, no? I després sí. Nintendo segueix sense fer, sembla ser, un Nintendo, tant de bo em calli la boca, ja estiguin presentant ara mateix data d'un nou Nintendo Direct de gener, però no té pinta, i sembla ser que Nintendo, per les declaracions que ha fet i per com s'està portant, ha fet, l'any passat ha fet un Nintendo Direct de tot menys dels normals, no? Perquè fins i tot va fer el Nintendo Direct del parc d'atraccions, que és com Enric de vosaltres, no? És a dir, tothom espera un Nintendo Direct i us faig un Nintendo Direct d'un parc d'atraccions, que sí, que ens fa molta gràcia, molts pocs de nosaltres, per desgràcia, segur, per desgràcia, hi anirem, que molaria anar-hi però serà complicat, i és com molt curiós. Reixi, que volies dir alguna cosa? Que Cardi Okama a Furukawa, que torni sí. El Kimishima, conyo. Sí, de fet, ens reien molt de Kimishima, que era el president que mai somreia, no sé si us en recordeu, li poseu cara, que era aquell senyor gran, que de fet diria sí. Que s'ha jubilat ja. Diria que s'ha jubilat amb 67 o 68 anys. Era un home cal, potser. Sí, ah, sí. De fet, hi ha molts memes amb el Kimishima. I ara va entrar el Furukawa, que la veritat és, sembla ser que és un senyor, un president, que ve de l'àrea, pel que tinc entès, bastant financera, i ell ja va dir que el tema de tants llançaments que no podia ser, que ell buscava jocs amb més recorregut, no? Estil Animal Crossing, que és un joc que es vagi actualitzant, o estil, de fet, l'Splatoon van dir que el matarien, i ara fa poc hem tornat a tenir un altre Splatfest. Vull dir, és com que està tornant a engegar aquests jocs per suposo, per fer que la gent els segueixi comprant, seguir-los nodrint de contingut. No sé, no, jo de moment a Kimishima em queia molt bé, i el Furukawa, la veritat és que no. Gomet vermell per Furukawa, eh? Gomet bastant vermell per Furukawa. A mi em queia molt bé el Regi, tio. Sí. Oi, el Regi. A més, ara mateix, tio, li ha fet un premi a Hideo Kojima. Bueno, va. Bueno, però el Xboxer aquest també cau bé, no? A mi em cau bé aquest senyor. El qui? El Furukawa? No, el Boxer, tio. Ah, no, sí. És el substitut, sí. A mi em fa gràcia. Sobretot, però tampoc s'ha prodigat massa, eh? Bueno, perquè és que al final Nintendo aquest any ha estat molt parada. Tothom esperava moltes coses. Feu memòria, eh? Tothom esperava molt del... com es diu això? Dels GOTY? Perquè al final els GOTY, si no recordo malament, va sortir Bayonetta 3, diria, en el trailer dels GOTY, o va ser Monet 3, si no me'n recordo, eh? Però diria que Nintendo, normalment en els GOTY, sempre deixava anar alguna cosa, i aquest any em sembla que l'aportació de Nintendo als GOTY ha estat el Ghosts and Goblins Resurrection, em sembla que es diu. No? Diguéssim que va ser el títol més important. Millor això que un personatge de l'Smash, perdona. Aviam, no va sortir el personatge de l'Smash també? No, el personatge de l'Smash va ser el Smash directe. Què? I això va ser l'any passat va sortir el Hero, em sembla, el de Dragon Quest o... No sé, ha perdut una mica de dates. Xolotop, volies comentar alguna cosa? No, res, sí, això, que la veritat és que és difícil, no?, esbrinar què farà Nintendo, realment. Perquè, clar, si és per la Covid o no, els retrasos o el que sigui, jo crec que serà difícil. I a més que també que els títols que heu nombrat jo crec que ja són més que suficients per la situació econòmica mundial que hi ha, tots els llançaments per a aquest any. La veritat és que està molt bé. Hagueu dit un llistat que és que jo no estic molt posat de Nintendo i la veritat és que està molt bé, està genial. Sí. Realment és una mica esbrina... que deia, resumint una mica el 2020, és el que deia el nostre company el Rishiken, que deia que al final si portes gens en el mercat que et treguin el Metro, pues està bé, però no me'l compro, no? O jo que sé, que et treguin, jo que sé, el Wonderful Senu, que és un jugàs per mi, però si ja l'has tingut a Wii U i te l'has passat, com és el meu cas, pues jo tampoc me l'he comprat. Comencem el 2021 amb un Mario 3D World, amb una expansió que és el Bowser's Fury, que segurament deu estar molt bé, però clar, dubtes una mica si comprar-lo. I després no sé si us ha donat la sensació que aquest any, com sabeu tots, ha estat el 35è aniversari de Mario. Ja ha estat un 35è aniversari de Mario que jo crec que tots esperàvem un Odyssey 2 o una nova entrega de Mario. O no sé, algo més, no? Que el que hem vist. Totalment. A mi, tornem a dir-me, aquesta sensació molt rara, a més, s'especulava que tot això havia d'arribar al març, que pot ser que això sí que fos per tema Covid, que ho hagués retrasat, i la veritat és que
va ser... És que no van anunciar en directe. De cop i volta van penjar un vídeo a YouTube, si no recordo malament, de 20 minuts, on van presentar pues, tot el contingut, des dels cotxes, des del joc aquest gratuït del Mario 35, em sembla que es diu, que és el tema que seria com el Tetris, no? I ja està, no? Sí. I ja està. I ha quedat com molt desengelat. Es va treure la Game & Watch, que això sí que és un detall interessant o divertit o diferent, no? Les miniconsoles aquestes que sempre acaben venent bastant. A més, Nintendo, amb aquesta estratègia, recordeu, de fer aquests llocs com exclusivament temporals, és a dir, que em sembla que es deixa de vendre i tot, i moltes coses d'aquestes desapareixen ara, el 23 de març, o... No sé quina és la data exactament, que tot això desapareix. 31. El 31? És com molt raro. Sí, finals de març. És una estratègia molt rara. Exactament això que és. Vaig a girar alguna cosa, però què era? Que deixaran de deixar d'estar els jocs a la eShop? Bueno, sí, sí. Deien que, per exemple, el Super Mario 3D World, que sortia en físic, a partir del 20 i pico de març, ja deixaria de vendre's en físic, i que el joc aquest, el Super Mario 35, doncs deixaria d'estar a l'Store, a la eShop. Hòstia. Però és raro, això és un moviment molt raro per part de Nintendo. Bueno, això ho fan per vendre. Sí, és per vendre dintre de l'any fiscal, no? Sí, sí. Això per força vendes. Però clar, és perquè... Però és el que parlàvem. Digues. És que si tu fixes, clar, són ports directes pràcticament el que han fet del Mario 3D All-Star. Són una mica remasteritzats i tal, però al final no deixen de ser ports directes. I perquè la gent no se'ls tiri a sobre i tal, i crear l'ansietat aquella, perquè sí. Tu, per exemple, treuen aquests jocs i no posen una data límit. Sí que es vendran, però pot ser que tinguessin vendes molt pitjors del que han tingut, al final. Però jo dic una cosa... O sigui, aquesta especulació... Jo estic bastant segur, però bastant segur, que Nintendo el dia 1 d'abril agafarà aquests jocs, els desglossarà i els vendrà 9 pavos a l'eShop, eh? No us sembla? Tu dius, no creus que podràs comprar Mario... Bueno, el 9 al 64, a 14 al Sunshine i a 19 al Galaxy. A més, el tema que posessin el Galaxy 1 i no el 2 era com que quedava una col·lecció una mica incompleta, a més. El que s'han d'espavilar és d'anar ficant més consoles amb el del Nintendo Switch Online. Sí, això és un altre tema que jo crec que també els fans de Nintendo ens costa una mica d'entendre com no hi ha la 64, per exemple, no? És algú que no... Perquè volen vendre la 64 Mini. Però hi hauria d'haver sortit la 64 Mini. Al final sempre tornem una mica online, és a dir... Com és possible que encara a data d'avui no hagi sortit una 64 Mini? Les NES, quan fa molt temps que va sortir les NES Mini. Bueno, perquè aquest any has tingut el Game & Watch. Sí, però el Game & Watch, entre cometes, és una consola que no ha demanat mai ningú. Sabeu què vull dir? No sé, és a dir, no tocava la Game & Watch. No però potser és que la 64 és molt més complicat, tio. Perquè sí que és veritat que tenia molts jocs guais, però és que molts jocs d'aquests de la 64 que eren guais eren de Rare. Rare ara mateix té llicències Microsoft, i és veritat que tenen molt bona relació amb Microsoft, però... Però Rockstar, si jo entro ara mateix a la Wii U, que és la consola de fa 5 anys, jo agafo i em puc comprar-me jocs de la 64, tio. Però tu no et pots comprar, per exemple, què sé jo, Gerta, tio. O GoldenEye... No me'ls puc comprar, està clar. O el Perfect Dark, o... Sí. El Banjo i Toy, aquell. Sí, no, clar, evidentment. El tema de llicències entenc que ha de ser molt, molt complicat, està clar. Però bueno, també és molt raro que hagi sortit el Final Fantasy a la... Em sembla que era a la SNES, no? No, a la NES, no? Era? Sí. Aquí Final Fantasy t'has parlat, perdó. És diferent, és Square Enix. A més, a Square Enix li agrada molt els diners, així que segurament els han untat amb pasta i ja està. Sí, és així. I aquí no. Pot ser. Ah, una altra cosa, un altre moviment molt random va ser aquella reedició d'aquell Fire Emblem per Switch. Sí, allò és molt guai, eh? Estic tentat en agafar-lo, tio. Però val pasta, no? No tant, 3 euros o 4 euros, no? Reixi que? Sí. Que la veritat, el que passa que és el joc tal qual, em sembla estar inclús en anglès, que no estan ni traduït. Han fet una cosa diferent, que l'han casualitzat, l'han fet més fàcil, perquè el joc original era supercomplicat. Bueno, és que el Shadow Dragon, el de la DS, era complicadot, eh? Uf, sí. Era complicat de collons, eh? És durillo, és un Fire Emblem durillo.
Bueno, que aquest any, de fet, hi ha rumors que deien que potser sortiria un Fire Emblem dels antics, així, un Echoes. Bueno, és que una cosa, aquest any no em vull equivocar, però aquest any hi ha aniversari, no? O és l'any que ve? Hi ha el 25 de Pokémon. Aquest any és de Zelda. Però no és de Zelda, també? Sí. Home, si es poden els aniversari de 5 en 5 anys, doncs... Pues... Però segur que foten aigua, eh? Sí, sí, però crec que aquest any és l'aniversari de Zelda, de 35 anys de Zelda, sí, sí. Sí, sí, ojo, sí, segur, segur que sí. Segur que sí. Sonic Forces, Sonic Forces és una imatge, gràcies. I el de Metroid també. I el de Metroid també? Sí, i el 25 de Pokémon. També? Joder, com està Nintendo, tu, pues aquest any no sé, ens matarà jocs o no sé, la veritat. Bueno, és que de fet en Pokémon ja surt això de Pokémon Snap, va sortir... Bueno, han de sortir diverses coses de Pokémon aquest any. Sí, de fet hi havia... De fet l'any passat no va ser, perdoneu-me si me'n recordo, a l'aplicació aquella de rentar-nos les dents amb el Pokémon, no va ser l'any passat? Ah, sí. O fa dos. Jo, no, l'any passat va ser, i tant, no, que va ser l'any passat. I tant. I després entre el Pokémon Coffee, no sé què. Sí, el Pokémon Coffee, que jo crec que jo no l'he instal·lat. Jo diria que és fa dos, eh? No. L'any passat, li diré. Amb una convenció, amb l'última convenció. És... Que molta gent era molt random, perquè tothom esperava un nou joc, i però clar, però hi havia els DLCs de Pokémon. El Pokémon Smile, es diu. Pokémon Smile, no? Sí, que era aquella aplicació. Ah, és veritat, mira, Marc Salens ho comenta. I l'Unite, aquell, que això ha de sortir aquest any, que, sí. També. Sí, okay. Sí. Sí, el Pokémon aquell que és com una espècie de LOL. Ah, tio, sí, el LOL, és veritat. Que serà un free-to-play. Que ara fa poc es van filtrar unes imatges on es veia així una mica... Amb skins i tal, no? Skins i tal. Mare meva, i em sembla que, em sembla que aquest any, perquè estic veient pel xat, hi ha molts aniversaris, tio. Algú fa anys, bueno, tothom fem anys, no? Aquest any jo en faig 30, per cert. Que bé, que jo bé. També, tio. Bueno, doncs, sí, sí. No sé, a veure si ens sorprenen alguna cosa. Home, seria guai que, ja que no ho han fet amb Mario, de moment, que als 35 anys del Zelda ens sortís amb un joc, la veritat. Seria molt xulo que poguéssim veure la... Hòstia, que fessin... Jo vull trencar aquí un pal, ja que això ho tot ha dit, el 25 aniversari del Resident Evil. Estaria molt guai, no té res a veure amb Resident Evil, que fessin un remake o un port HD de l'Eternal Darkness, que portava no sé quants anys renovant marca. I tant, tio, i tant! Que ganes! Buah! I aquell joc era una obra mestra, eh? Això, buah, sí, sí. Jo vaig jugar. Jo aquestes buah, coses no les entendré mai com no les aprofita Nintendo, tio. És a dir, jo crec que Eternal Darkness, és a dir, és... No sé, és com... Vendria, és com allò que dius, no vols els meus diners, no? La sensació és una mica aquesta, no? Tio, no voleu els meus diners, Nintendo, què feu? Sí, Eternal Darkness, estan renovant la llicència i és que no estan fent res i no ho posen ni a la botiga. I em sembla que en la Wii U tampoc hi és. És que és molt estrany. Jo diria que no hi és a la botiga l'Eternal Darkness, no? És que no l'han tret mai de GameCube, jo crec que no ha sortit mai. I estan vingut a renovar la llicència. És molt estrany, és molt estrany. Bueno, de fet són aquestes llicències, no? Bueno, de fet, ara, diguéssim, Metroid va estar molt temps parada, també. Saps? Sí, sí, Metroid va estar molt temps parada fins ara que va sortir la 3DS i es van pujar a dalt de tot del carro i van dir que sortiria un nou Metroid al Metroid Prime 4, que no s'ho esperava ningú, donaven com per mort. Però ja. jo amb això vull donar un cop a la taula, com diria el Liduri, perquè... Clar, el públic de Nintendo, no vull que m'insulteu, vale? Gent que estigueu veient això i que veieu això posteriori, però el públic de Nintendo acostuma a ser molt casual. És a dir, fan un direct i ensenyen jocs com Shin Megami Tensei, Joan com Bradley Fall, No More Heroes, i després t'ensenyen, pues, jo què sé, un DLC de Splatoon, per exemple. La gent diu, joder, quina merda de direct, tots són japonesades. Clar, la gent al final què vol? Doncs vol jocs com Splatoon... Volen jocs com el Wii Sports, volen jocs com el Mario Party, etc. I la gent, pues, al final, és com que li portes un Metroid i potser el Metroid quantes unitats acaben venent? Un milió. Sí, però el mateix et podria dir, per exemple, amb un Fire Emblem, i em sembla que aquest Fire Emblem, que a més no diria és dels millors no, de la saga, és dels millors, em sembla que és el joc que més, dels jocs que més ha venut de la saga Fire Emblem, eh? I el mateix passa amb el Xeno, eh? El Xeno no sé si ha venut 3 milions de còpies, eh? És que la saga Fire Emblem mai havia vingut gaire. Va ser partit de l'Awakening, que va fer el boom de Fire Emblem. És que fins i tot diria que a Nintendo Hype vam tenir un...
sempre em sembla que va ser, no sé si va ser el Furango de Marc Zali, si el teniu passeu-lo pel xat, sisplau, un recull de com anaven les ventes una mica dels videojocs, i hi havia aquests jocs, que és el que dieu, que mai acostumen a tenir a aixecar el cap d'un milió, jo crec que el Xenoblade Chronicles X, per exemple, que no va arribar a vendre un milió, em sembla, i jo diria que el Xeno ja va per 3 o alguna cosa així. Fins i tot el Hyrule Warriors, no? Que podríem dir que tampoc és un joc molt casual, és un joc bastant de nínxol. També havia venut una burrada, tio. No sé si havia col·locat també 2 o 3 milions rapidíssim en pocs mesos. Vull dir que realment són... Jo crec que el tema casual és com algo que s'ha quedat molt a la Nintendo, a la Wii, diguéssim. Però jo crec que ens sorprendria, tios. Perquè jo conec a moltíssima gent que té la Nintendo Switch per fer combo amb una altra plataforma. Molt poca gent la té de consola principal. Puc dir amb números? Xenoblade Chronicles 2 ha venut 2,05 milions, o sigui, 2,500,000. Xenoblade Chronicles Definitive Edition han venut 1,040,000 i el Xenoblade Chronicles X va vendre 0,84 mil. Sí, jo recordava que no arribava ni a l'1, no? Sí, sí. No, la veritat és que dic, i em sembla, ja us dic, i jo estic bastant segur que vaig llegir que aquest nou últim Fire Emblem, que ja us dic que no és el millor de la saga ni molt menys, tot i que diuen que està molt bé, jo no l'he pogut jugar encara, el jugaré, ho tingueu clar, em sembla que portava quasi pels 3. Això quan va treure Nintendo aquelles dades que em sembla que és el juliol o por ahí, eh? Que al final Nintendo, imagino que sempre actualitza a mig any fiscal i a l'any fiscal, és a dir, jo crec que a mesura que arribi al març tornarem a tenir totes les dades de la venda dels videojocs. Clar, quin problema hi ha aquí? Que Mario Kart segueix venent horrors. És a dir, encara avui dia Mario Kart em sembla que porta 30 milions de còpies venudes ara mateix. És que és una bestialitat, que és un joc que ve de Wii U, que no li ha costat un puto duro, que les millores a més són super poques. I ja us dic, i el problema que tenim és això, que la gent segueix... És sempre, no? Per què fer un Mario Kart número 9 si tens el número 8 que t'està venent un fotiment? Clar, però és que a mi em dóna la sensació, i repetint, i podem repetir això una mica, però què és el que ha passat aquest any amb Nintendo en general, tios? O sigui que Nintendo ho ha venut tot, que ha venut el Ring Fit, que el Ring Fit ha venut l'hòstia aquest any. Bueno, per la pandèmia també. Sí, que sí, si no us dic pas que no, però és en plan... Si he venut... molt al Ring Fit, he venut molt Animal Crossing. És a dir, per què ets a suar, no? És com si ja he arribat a la meta, per què ets a agafar i apretar? Doncs pues m'espero l'any que ve. Per exemple, sí, no és raro que Monster... Quan surt Monster Hunter Rise, Lidori? El 26 de febrer? No, març, crec. No, 26 de març, sí. Clar, estic segur que té aquesta data perquè això ja compta per l'any fiscal següent. Estic convençut, perquè ja la demo, això que està acabat, ja us ho dic jo. Segur, a més, però si vam tenir un Nintendo Direct d'aquests al Monster Hunter, de quants minuts? De mitja hora? El joc està més que acabat. A mi em dóna la sensació, vamos, el que passa que tant Capcom, que també deu tenir fets els números, com a Nintendo deuen dir, tios, traieu-ho per l'any que ve. O sigui, traiem-ho per l'any fiscal i comencem a partir de l'any fiscal. De fet, Nintendo em sembla que tenia una previsió de 7 o 8 milions, no la recordo, eh? Això també em sembla que està per l'article de Nintendo Head, que diria que ho fa el Frank. I que comentava que havia hagut d'ampliar amb els seus, diguéssim, amb els seus accionistes a l'objectiu de ventes de consoles, perquè és que estaven venent per sobre de les, no per sobre de les seves possibilitats, sinó que venien més. Perdoneu, m'estic saltant una mica els torns de veu perquè estava mirant el directe. Sobretot, volies comentar alguna cosa? No, res, això que... Bé, no passa res, no. Que això, que la veritat és que sí, com has dit, bueno, com heu dit, avui clar, Nintendo és que està jugant, jo crec que està jugant en una altra lliga, per això la feina la té feta, no? Perquè realment sembla que va decidir no enfrontar-se a les dues grans de sobretaula i clar, està en un terreny que és que jo crec que està ja soles, perquè és això, no? Abasta molts tipus de videojugadors, no? Des dels més casuals fins als que a lo millor ens volen agafar en el retro, en jocs que a mi ja... En fi, el tema portàtil, no sé, és que són molt intel·ligents. Jo crec que Nintendo són molt intel·ligents. Sí, sí, és això, no sé. Igual no tenia res a veure amb el tema, però... No, que, no, sí, jo crec que fas una posa, és una bona proposta sobre la taula, una bona idea, però jo segueixo pensant que si Nintendo amb una híbrida ven el que ven, jo segueixo pensant que si Nintendo pogués treure una consola, diguéssim, equiparable a les grans, jo segueixo pensant que vendria l'hòstia. Jo segueixo pensant-ho, és a dir... Jo igual ahir m'opino igual, perquè jo crec que
Bueno, sí, ja estic ja sobre... Sembla un debat. No, però jo crec que és que... A mi em sembla que Nintendo es va decebre bastant en Wii U i en GameCube van tindre males experiències. I van veure com estava el tema de sobre taula i van dir possiblement hem d'apostar més per allò en el que sí que disparem més bé al cap, no? Podríem dir. I clar, van dir, quin tema toquem millor? La portàtil. Doncs vinga, fem algo que siga mig portàtil. Sabeu? Veig molta... No sé si... si... Igual estic flipant massa. No sé, igual estic flipant massa. Jo t'ho compro, no, eh? Això va ser idea de l'Iwata, això. Jo crec que té raó, eh? O sigui, GameCube es va donar molta importància al tema de la potència. De fet, era la consola més potent que hi havia en el mercat en aquella època. Sí, sí. I els va sortir el tir per la culata. O sigui, exacte. Després, quan van innovar i van fer lo dels Wiimotes i tot això, és quan la penya va dir, ostres, això mola. Exacte. No? O sigui, tu et compraves un pis i en el pis et regalaven una Wii. Ah, és així. Amb els Kellogg, sí, sí, tal qual. Sí, sí, sí. Sí, clar, sí, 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 sí. Que la Wii U no va sortir bé perquè no van saber encaixar. Però el que passa és que jo crec que la Wii U, tot i que sí que era més potent que la Wii, lògicament, seguia estant molt lluny de les seves competidores, de Tampli 3 com 360. Perquè van quedar... Sí, no, i es van equivocar amb el concepte, com la van explicar... O no em confonia també una mica... Bueno, digue, també ens atreverem a dir que Wii U, Play 3 i 360 va ser una generació molt rara, molt atípica en els videojocs. I després també m'agradaria dir que una llança a favor de la GameCube, jo crec que el problema de la GameCube no era la consola, sinó va ser que Sony va agafar una embranzida espectacular. No? És, al final Sony allà aquella època estava a tope, tio. I al final, pues, clar, pues, quan tens una consola com Sony que et va vendre el que et va vendre la Play 2 i a les acaballes de Play 1, doncs el GameCube va tenir molt poc. I la Dreamcast, recordeu? Dreamcast que també surt per aquella època, si no m'equivoco. I també fa, bueno, pues que el mercat, evidentment, canvi i no es van saber, no sé, volien fer una consola molt potent que alhora semblava un juguet, no? Que era com aquell cubo de color lila, era com molt raro, la veritat. Va ser una idea rara. Sí. També tenien els mini-CDs, que eren més difícils de produir, més cars... Això diuen que va ser Miyamoto, no? Que va dir que ell volia alguna cosa així, o no sé, no sé qui va ser. Bueno, no m'estranyaria perquè aquest també s'està quedant vell. 2 quilos cabrà Miyamoto, eh? Si ara està aquí, Miyamoto ara... Mira. No, més... Va comptant. Més a més que la planificació de llançaments de la consola de Switch va ser molt bona. Començar amb un Zelda potent que no havia sortit en aquest moment encara per Wii U, encara que fos un joc que es va llançar en dues plataformes a la vegada. Però el primer any va ser molt bo. Van treure el Splatoon 2, el Mario Kart. Van treure el Mario Odyssey el primer any. És que clar, va sortir... Van treure una... Van treure una bestialitat de bateria de llançaments que, per exemple, la Wii U, que va sortir en Wii U de llançament. Re. És que va sortir el Mass Effect 3, que de sobre comences amb el 3. Que a més a més... Va sortir amb el Batman... Quin era? El Batman Arkham... Night... No, City, no? O algo així? No sé, anem a... Sí. Després va sortir que s'havia promès el Project Cars, que no va sortir. Va sortir un Call of Duty, que la comunitat de Call of Duty no era avui a Nintendo ni de conya. No, i a més, després que... Wii U, sí que ens surt a una època que està a cavall, està entremig de la Play 4, diguéssim, i la Play 3, vull dir que va sortir en una època que no estava clara. Sí. Que la gent va dir, sí, sí. Pues ens esperem. A més, va sortir molt cara, no sé si era 3.99 o 4.49, una bestialitat. I a més amb els gigas que portava aquella consola, que ja es veia que anava curta. Perquè em sembla que surt amb 32 gigas, igual, de fet, igual que Switch. Però jo crec que Nintendo, de veritat us ho dic, que si Nintendo agafés una consola... És a dir, jo he jugat, per exemple, jo tinc la Play 5, ho sabeu tots, jo he jugat al Sackboy. Gràficament el Sackboy per Play 5 és espectacular. Llavors jo m'imagino jugar, que poder no ho necessita i és veritat, eh? Però jugar a l'Odyssey amb aquella qualitat gràfica, és que seria encara, si ara és bonic, però... seria molt més bonic encara. Les textures del pet o del Mario, que és que... No, no sé, tot, la sorra, tot. Els pèls del bigoti. No, de veritat. Jo crec que no cal. No. O sigui, és una cosa com quan la Wii U, quan feien els jocs a la Wii U, pensava que no calien millors gràfics perquè Nintendo és el que és. Tenen aquests gràfics, aquests models tan fancies, tan rodonets, no? Que tampoc és necessari que els hi posis com molta xitxa. Ja. Yeah. No. Tu has jugat al Paper Mario, no, Rockstar? No. Vale, quan vegis la Roca m'explica si volem gràfics o no. És que jo crec que evidentment, no? Que la Roca pot tenir més textures o menys textures, eh? És a dir, no passa res. El que passa que sí que és veritat que jo crec que amb una miqueta més
guanyaries dues coses. Una, la third party al 100%, i dos, posar-te a l'alçada de la teva competidora tenint els teus jocs, que al final és el que ven. No sé, però, no sé jo. Però esclar, pensa, Miró, que, que una Switch, què ocupa? És que tens de pensar en el que ocupa el tamany de la Switch, que te la pots emportar amb vols. Però, clar, però... tu agafes el Play 5 i fot per dir alguna cosa, 7 Switch. És que jo vull dir una altra cosa, vale? ara mateix Nintendo, vale, amb la third party, és com aquell amic que és amic teu de tota la vida, però de cop, sense volta ni sense trobar-t'ho, no saps per què et deixa de parlar, i et deixa tirat, i t'elimina del mapa, i dius, per què ha sigut això, no? Doncs clar, què passa? Nintendo s'ha allunyat tant de la third party, que ara mateix, si Nintendo fa una mica la màquina de la parra, si tenen fet Call of Duty, qui farà Call of Duty a la Nintendo? Però tu creus Rockstar? Jo això no ho crec, tio. És a dir, ho creia fa temps, però jo crec que ara mateix, tal com està el panorama, home, tio, és a dir, Microsoft... Qui comprava el FIFA a la Wii? Però perquè era molt inferior a l'altra plataforma, tio. Bueno, he agafat un mal símil perquè tu compraves el FIFA a la Switch. Ah, i tant, igual no hem viciat amb el Resident mateix, no. Vamos, li hem fotut hores i hores... Que de totes maneres, moltes companyies third party estaven contentes del que estaven venent. I tant. Vamos, van sortir moltes notícies que estaven més... que s'esperaven molt menys del que estaven venent. Jo, a mi no sé, la estaven... que sí. A mi em la sensació que sí, però llavors... clar, és el que diem. El que no pots reduir llavors és de la... És a dir, no pots... Sembla ser que Nintendo prefereix... diguéssim, prescindir de la sobretaula i quedar-se amb la portabilitat, per això el tema de l'Elite, no? Al final, jo crec. O sigui, al final, sí, però realment, surt l'Elite i prescindeix del que seria el concepte sobretaula per quedar-se amb la portabilitat. Llavors, ara ens estem a l'espera a veure si Nintendo fa alguna amb una Pro, amb un dock potenciat o què. Voleu que treguin una Pro o què? Jo sí. Si treu una Pro com sí. la New Nintendo 3DS no val la pena. No. Tu creus que no? Bueno, et dic una cosa, eh? És a dir, jo crec que aquí la diferència és abismal entre una 3DS i una New Nintendo 3DS a nivell... És a dir, és preciosa la New 3DS. O sigui, jo crec que no valdria la pena amb una 2DS XL amb una 3DS. Però em refereixo... Era... Quan van treure la New Nintendo 3DS... La diferència va ser mínima, o sigui, és veritat que els temps d'espera eren més curts, però van sortir que dos jocs... Crec, dos o tres, sí. Dos, mira, el Xeno... I em sembla que eren tres més a Japó i ja està, s'acabó, eh? Sí, sí. El Xeno va ser el Fire Emblem Warriors, pot ser? Sí, i el Zelda, el Hyrule Warriors. I ja està, i es va acabar aquí. Això que són jocs que si els vols te'ls compres a la sobretaula. No, i a més et dic una cosa, tampoc funcionaven bé, eh? No funcionaven... O sigui, pots jugar-los, sí, però hi havia molts menys enemics... Passi parlant sobretot dels Zelda Warriors, eh? El Xeno sí que es veia una mica quadriculat, però es jugava bé, perquè jo el vaig jugar allà. Per cert, ens hem descuidat de numerar un joc que estem veient ara aquí amb imatges a Twitch, al directe, que és el Mario Kart aquest, el Home Circuit, bueno, el Home Life Home Circuit, o com es digui. Uh-huh. Que això va ser una bestialitat, això. És que, de fet, et dona la sensació que Nintendo aquest any ha fet moltíssimes coses fora del món de videojocs, no? Perquè al final això no deixa de ser un videojoc, però és un videojoc radiocontrol, és una cosa molt curiosa. No sé com encasellar-ho. A més, també Nintendo es va posar amb els Lego. Jo he escoltat que Lego va créixer, no sé si ho van dir a la ràdio fa mig any o així, que Lego havia fet el millor any de recent. I segur que no només deu ser pel tema del Mario, eh? Però és com molta casualitat. Jo sé que això va estar buscadíssim, que ara mateix, fins i tot encara ara, avui, tu intentes buscar un set de Mario i el diguéssim al base no el trobes. Yoshi, trobes... El del Yoshi, t'ho dic jo, va estar esgotat durant mesos. Eh? No, i ara mateix igual. Jo a mi em va fer gràcia per Reis regalar-lo a la meva boda i no el vaig trobar. I vaig començar-lo a buscar a principis de novembre, eh? Perquè amb el tema del confinament i tal vaig dir, bueno, comença a moure-ho ja, i impossible de trobar, o sigui, no es troba. O sigui, està tot venut, tot venut. I ara, a més és el que deia, com deia Resident, amb el tema del cotxe, i és com que Nintendo està sortint una mica, entre cometes, sortint també, o està apostant per altres coses que no només siguin els videojocs, amb el parc d'atraccions, a més. Mm-hmm. Que a mi no em digueu que Miyamoto... Després de veure el vídeo, amb tot l'orgull i l'honor que tenia aquell senyor, que com repeteixo cobra 2 quilos l'any,
com ensenyava el parc, que Miyamoto no ha participat en aquell parc. Jo crec que Miyamoto ha posat, Miyamoto ha posat hasta, vamos, l'ha construït. Perdona, Mironet, tu saps qui és Stan Lee? Sí. Sí. Saps com es passava els últims anys Stan Lee? No. A Marvel? Com? Doncs igual que Miyamoto a Nintendo. No t'amoïnis. Què? En quin sentit? Sortint de tant en tant. Sí, sí, sí. Hola, què tal? Una peli, com va? Però allà hi ha moltes fricades de Miyamoto, eh? Jo l'altre dia veient el vídeo aquest del parc, hi ha un moment que has d'agafar aquell rellotge i picar-lo contra un cub, que això és molt friki, eh? Sí. Amb una aplicació mòbil, a veure quin objecte treus del cub, tio. A mi millor em va flipar molt, aquella merda. Sí, és que no, és bestial. No, no, és bestial. I era dels pous, era dels pous, que havies de picar en el bloc aquell pou. Sí. I en certa moment que hi havia la closca tortuga aquella que anava voltant per allà. I què, ja, no? I que després s'activaven les monedes, o sigui, tu senties després que també s'activaven les monedes. Però després s'activaven l'altre pou, jo què sé on es quedava. És bestial. I jo em flipava, dic no, hòstia, què és això, tio? Que és Nintendo es va transformar en Disney, tio. Mironet, deixa parlar el xolo tot, tio, i mentre poses el vídeo del parc d'atraccions, tio. Voy, el busco. Xolo tot, digues. No, res, que, en fi, que... No, el que estem parlant ara, bàsicament, és això, no? Que Nintendo, o sigui... Van els videojocs i una mica més enllà, no? Els jocs, no? Jocs, no? Normal, se podria dir, no? Com tot això del Nintendo Lab, també, de fer coses en cartró... o del Mario Kart aquest. No sé, que dintre del que cap, a mi em sembla que és molt, molt interessant i que és una cosa que no fa cap altra companyia, Si penseu, Sony i Microsoft no se mullen en aquests fregats i Nintendo és la que podrien dir que innova, no? Encara que potser no sé si tindrà molt d'èxit, però sempre fa aquestes invents, no? O xurradetes que la veritat és que sí que... No, està... No, és a dir, un exemple clar que estàs comentant és Ring Fit. És a dir, el de Ring Fit és bestial. Jo el tinc. Clar. De fet, tenint en hype, us convido molt a entrar al grup de Ring Fit i motivar-vos per fer esport. Perquè és la risa, és que la idea és brutal. Si treballes molt bé el cos, és divertit. Jo he arribat a insultar a un boss, I això no m'ha passat mai. O sigui, jo sempre ho dic, el boss més difícil que m'he passat no és ni de cap Final Fantasy, ni de cap Dragon Quest, ni de... És el del Ring Fit, ja us asseguro, Que no sé el que és, que pateixes. O sigui, pateixes de veritat. No riguis, ho dic jo. És duríssim. Però és duríssim perquè estem gordos, tio. Que no. Que és igual, que mira, el meu germà reia, això és una tonteria, no? Posa't tu 20 minuts. Que clar, al final fas moviments que tu no estàs acostumat a fer i mous músculs i articulacions o exercites articulacions que tu no estàs acostumat a articular, no? I al final això fa, doncs, bueno, i a més jugant, no? És que és la gràcia, al final és esport mentre jugues i aconsegueixes uns objectius, et canvies la roba, vull dir, és brutal, és aquest component RPG que és molt xulo. Reixi, que em volies dir alguna cosa? Sí, ara que comentàvem, que havíem comentat jocs i tot el rotllo, i comentàvem això de l'aniversari de Zelda, i hem vist fa un moment que veiem imatges del Link Awakenings, el remaster, aquest, que vam fer el remake. Genial, per cert. Veuríeu, per exemple, un Link to the Past així, amb aquests gràfics? Sí. És a dir, jo, tant de bo. Per celebració, allò de dir, fem aquest joc per fer els 30, bueno, per fer l'aniversari de Zelda, que és molt demanat, la Link to the Past, que facin un remake o el que sigui. No creieu que repetiran. O veuríeu, aquest gràfic? No creieu que repetiran la jugada amb l'Skyward Sword, el Twilight Princess i l'Ocarina o alguna cosa així? Sí. Jo me lo vuelo. Tant de bo que no, i tant de bo que fessin remakes d'aquests jocs, Però jo crec que m'oloro això, i després m'oloro una petita bomba, doncs com podries dir tu, a Resiken, no? Doncs a final de l'any, per tancar l'any, com ens treuen al 3D World, no? Com ens treuen, ja et dic, com ens treuen al 3D World al Bowser's Fury, doncs que ens treguin doncs un remake, com dius tu, d'algun joc d'aquests primers. O també el que està agafant molta embranzida, no sé per què estic veient arrel de diversos articles, els jocs d'aquests de que van sortir per la Game Boy Color, diria, l'Oracle of Seasons. Sí. No sé si van sortir alguna cosa o Nintendo va actualitzar, perquè això era com de cap, no sé, una cosa rara, no, aquest joc? No, tu estàs dient a Minish Caps. Ah, perdona, doncs sí. A Minish Caps.
Algo vaig llegir jo en referència a aquests jocs, tios. Sí, que no sí, sé que... Van a Miyamoto, fent de Stan Lee, a les oficines de Capcom, a dir, això m'agrada així, això no m'agrada això. I aleshores entre ell i Capcom van fer el joc. Brutal, sí, sí. Doncs pues no sé, sí, diuen que s'està parlant que molt. Jo crec que podem esperar fàcilment, que aprofitin el motor gràfic del nou Zelda, aquest remake que han fet, per fer altres remakes de Zeldes 2D. I és possible que caiguin en aquest any, que és el 35 aniversari de Zelda. Això és molt esperable. Clar, és que al final t'ho imagina't, que estàs manant allà i tens la capacitat de decidir. És el 35 any de Zelda. Tenim la seqüela de Breath of the Wild allà, que al final utilitzes el mateix motor gràfic, només hauries de posar la història i els personatges, només entre cometes, estic fent cometes tot i que no em veieu, i després és el que diem, podries utilitzar el mateix motor que has fet al Link's Awakening per fer qualsevol altre Zelda remasteritzat. Perquè al final és una fórmula que, tot i que encara no entenc i no entendré mai com pot tenir baixades de FPS aquell joc, és a dir, no ho entenc, però podria ser una fórmula que funcionés i segur que vendria molt, també. Segur que vendria molt. Vale, no, hauríem de dir els nostres esperats, no? Sí, arribat a aquest punt, no sé si volíeu comentar alguna cosa més, diguéssim, de l'any 2020 i 21 i de Nintendo en general. Ah, una cosa important! Nintendo feia molt temps que no feia una jugada d'aquestes, però ha comprat un estudi. Ho comentàvem abans fora de càmeres, però Nintendo ha comprat un... Podríem dir que és un second party? Un first party? Era un second party, si es pot considerar second party. Era un second party que ara passarà a ser first party, que és Next Level Games, si no recordo malament el nom, que són els creadors de... Bueno, han fet diversos jocs com el Luigi's Mansion 3, és la seva última aportació, diguéssim, a Nintendo. Van fer també el Punch-Out de Wii, el Mario Football de Wii també, algun joc de Marvel, em sembla, algun joc de Transformers... Agafant algunes IPs així molt ràndoms, la veritat. No és un gran estudi, pel que tinc entès, però bueno, ara que està de moda això de comprar i fotre talonari sobre la taula, també està bé que Nintendo, doncs, mogui peça, no? Però això mola, tio. O sigui, en aquest sentit, a mi em mola que em comprin estudis petits, que estan formats a casa i que es facin grans mitjançant l'empresa creixi, no? El que no mola és que agafin un talonari i diguin, vinga, va, doncs comprem, doncs, el cas de Bethesda, no? I és una empresa ja establerta, ja gran, ja ho han fet tot, ja tens com la clau, no? Sí, al final és una llàstima en aquest cas, perquè jo crec que... I ara que parlem, i potser ens desviem una mica del tema, però és una cosa que hem comentat a vegades, fins i tot pel grup de Nintendo Hype, com sabeu, tenim un grup de Telegram que parlem de moltes coses, i el dia que Microsoft va comprar Bethesda, va ser bestial, perquè al final, amb 8.000 milions de dòlars, o 7.500, no me'n recordo, una barbaritat, pots crear molts estudis nous, crear moltes IPs noves, i per mi és una... La Bethesda no necessitava ser comprada per ningú per seguir funcionant, no? Aquesta és la sensació que tinc. Totalment d'acord, sí. I llavors és dir, hòstia, pues el mercat, és a dir, aquest diner, si tu destines aquests recursos a crear altres coses, no? Pues jo crec que podria ser algo molt interessant. També una altra cosa és que sembla ser que les aventures de Labo s'han mort ja, no? S'han acabat. Recordeu-vos que van estar traient fascicles i robotets i ara ja no sembla ser que es vegi... Només ho comprava el Warfo, tio. Només ho comprava el Warfo, no? No, i més gent ho ha comprat, eh? I de fet, el tema de la realitat virtual, recordeu-vos que Nintendo durant 2 o 3 mesos va actualitzar molts jocs. Em sembla que hi ha Mario Kart, diria que hi ha algú de Smash amb realitat virtual, de realitat virtual, o digue-li com vulguis, eh? Posar-te allò, aquell cartel al cap, i em sembla que... L'Odyssey em sembla que també podies mirar-ho des de la gorra, no? No sé, hi havia diversos jocs que van ser actualitzats, que ara fa molt temps que no s'actualitza res. Després, una altra cosa, un moment memorable d'aquest any que no hem comentat, és veure Sakurai sol a casa seva jugant a l'Smash amb 2 mandos. Jo crec que aquest moment va ser molt èpic, eh? Una, per veure la supercasa de Sakurai, i dos, després veient com aquest senyor estava sol a casa jugant amb 2 mandos alhora, tio. Increïble, la veritat. Que encara, parlant de Smash, encara queden 3 personatges, Lidori, tu que contaràs ser... més del DLC? Diré que 2. 2? Pot ser, eh? No sé si són 3 o 2, però ahí ha d'anar, però ahí ha d'anar. No sé si sortirà alguna cosa de Monster Hunted, ara que torna a sortir Monster Hunted exclusiu del Rise. No. O potser surt algú de Kojima, perquè també li va donar una bona a Kojima, tio. Tu creus? Com saben, aquests? Qui fiquen en Robo Velocelot, el Psicomantis? El nen. El Porter, tio. El nen petit aquell. El nen petit del Death Stranding.
Vale, Liduri, no sé el Pitu. El Pitu, sí. Liduri, no sé si volies comentar alguna cosa o passem directament a què volem o què esperem de cara al 2021. No, jo ho he comentat abans. Passem al següent tema. Vale, passem una mica al 2021, que portem una hora de directe. Per cert, agrair-vos a tota la gent. Recordeu que estem fent el directe per Twitch i que després es penjarà a YouTube. I que ens podeu seguir per les nostres xarxes socials. Dale like i subscríbete nomás. Vale? Dit això, 2021, el Liduri ha repassat una mica la llista de tots els jocs que hi ha. Sembla ser que hi ha bastanta teca els primers 4 mesos. I jo destacaria sobretot el Monster Hunter Rise, la veritat. Hem tingut la demo, no sé si l'heu provada. La veritat és que és bruixeria, és a dir, per mi veure aquell joc a Switch és increïble, la veritat. Sí, no, de gràfics veu molt bé, no? Sembla, he vist vídeos i he flipat de graficots, potser sigui el millor, de... bueno, no sé si serà el millor, però... No? Si no és el millor, és dels millors, la veritat. De una fet, pintaca brutal. De sí, fet, sí. Quan es va veure el vídeo, moltíssima gent parlava que això era, es movia amb una Switch Pro. Moltíssima gent ho deia, diu, és que això no pot sortir, és a dir, no sé, hem jugat a molts jocs a la Switch i cap es veu com aquest. No sé si és gràcies al motor, que no sé, que jo no hi entenc massa, no sé si és gràcies a l'engine que utilitza, no sé si és gràcies sí. a l'escala, ni idea, però el tema està que es veu molt bé. Sí, no, però també els programadors, crec que en el hardware, quan el hardware és, anem a veure, no dic que el hardware de la Switch fos, és inferior al de la resta actualment, o sigui, els programadors crec que agafen molta experiència i al final fan moltes virgueries. Com per exemple el Final Fantasy IX de la PlayStation, quan va sortir a la seva època, el texturitzat aquell de les textures del Final Fantasy IX a la PlayStation 1, la primera, que va ser flipant. Tothom va dir, hòstia, això encara podia fer-ho la Play 1, o sigui, ja tots pensaven que havia tocat sostre, però que va, i et sorprenen ahir en un, no sé, en un això gràfic i dius tu, uau, sí, sí. A més, a part de que sapigué que Monster Hunter és una IP que sempre ha venut molta quantitat, sobretot amb el World, em sembla que el World ha venut tots, no sé si ha arribat a fer quasi 20 milions de còpies, una bestialitat, diuen que Nintendo ha posat pasta aquí, eh? Diuen que Nintendo ha posat aproximadament 4 milions per quedar-se el joc com a exclusiva i em sembla que aquest joc s'està desenvolupant o desenvolupant des del 2017, eh? Que em sembla que el GOTY del 2017 Capcom ja va sortir. Que em sembla que va ser quan van presentar Iceborne, que estaven treballant amb un joc exclusiu per la híbrida de Nintendo. El 2017, vull dir que porten la hòstia treballant amb aquest joc. De fet, que era el típic joc que aquí mateix comentàvem, no? I sabem que hi ha pendent un Monster Hunter de Switch, i la veritat és que l'han ensenyat que ja el tenen acabat. No han estat allò, bueno, us ensenyem un teaser de lo que podria ser... No, no. I a més que hi ha mecàniques noves, com el gos, no? Poder-lo pujar... El tema aquest de l'eslinga, que ara mateix no recordo exactament com es diu, que és brutal... I molt xulo. La veritat és que pinta molt bé aquest Monster Hunter Rise. Si no l'heu jugat, descarregueu-lo, que està gratuït per la Nintendo Switch, la demo. I és molt xulo. Una altra cosa que també m'agradaria comentar, Liduri, que ho hem també comentat fora de càmera, és que ara estic veient el vídeo aquest del Divinity, que té el tema del cross-save amb Steam, i hi ha una cosa que sembla ser que Nintendo, o les third party més que Nintendo, sobretot les third party, estan apostant pel tema del cloud. No sé si és avui o demà surt Hitman 3, la versió de cloud, que és, ja sabeu que és jugar al joc amb els servidors online. Ara em sembla que, a més, si serà veritat, no. Em pensava que sortia el Control. Ah, mira, surt, just ara em sembla que surt el tràiler de Hitman 3, em sembla. Doncs pues això... El control ja hi és, no? El control ja hi és, de fet, em sembla, diria que també hi ha una demo, també, que també es pot provar, i la gent diu que funciona bastant bé. Vull dir, no sé si és algo que anirà a més, és algo que tothom sap, doncs, jo què sé, doncs Xbox està amb el tema també del mòbil, no? Play, sembla ser que també està mirant alguna cosa, i ja et dic, hi ha third parties que... de forma externa a Nintendo, com aquell que diu, perquè al final ho mouen tot ells des de fora, des de l'eShop, com si fos un altre joc, estan provant el tema del núvol. No sé si podríem arribar a veure, m'estic inventant retrocompatibilitat amb jocs amb núvol, jo que sé. De Nintendo pròpia, saps? O coses així. No sé, tot se veurà. També això ja... Crec que és molt aviat per, no? Per poder... Sí. Sí, és molt aviat, però mira, avui ja tens, o demà ja tens el Hitman 3, imagino que 59,99, que fa molt de mal per comprar un joc així com aquest servei, no? Però ja el tens a l'eShop i per jugar. I dit això, hi ha una altra cosa que també m'agradaria comentar, que és la deriva de com va el mercat, és
Jo últimament als migdies miro molt Neox perquè fan els Simpsons, la veritat em fa molta gràcia, i fan molts anuncis de Nintendo Switch. I durant aquest any de confinament, per desgràcia, sempre, o per sort o per desgràcia, he dinat molt a casa, he mirat molt els Simpsons i he vist com doncs, han passat de fer anuncis normals d'Animal Crossing, no? Anuncis del DLC de Pokémon i tal, i ara estan fent anuncis de la eShop, que és bestial. És a dir, Nintendo jo crec que ha vist que amb el tema de la pandèmia hi ha molt, la gent no compra molt més en digital, i l'eslògan em sembla que és cómpralo donde quieras o cómpralo cuando quieras o algo així, que és bastant hardcore, eh? I aposten molt per l'eShop. De fet, l'eShop també i el sistema vam tenir ara una actualització bastant totxa on tu pots veure el que estan jugant els teus companys, fins i tot els pots convidar. No sé si heu vist aquesta última actualització que va sortir fa un mes i mig, una cosa així. Que la veritat és algo que per mi arriba molt tard, hauria d'haver sortit d'inici de la consola. Clar, clar, clar. I encara estem pendents del xat de veu, que això és una altra cosa que Nintendo no... sembla ser que no està per la labor. Baixa l'aplicació i ja està. Però l'aplicació tampoc està en tots els jocs, vull dir, és una aplicació que no està bé, que a més no compleix amb el que toca, perquè a més quan estàs jugant amb gent al xat de l'aplicació no pots escoltar el joc, el qual és una mica rotllo, la veritat. I res. El que no s'entén és que per exemple faci amb el Fortnite i amb els altres, l'altre hagis de passar per una aplicació de mòbil. Sí, sí, és espectacular. Algun altre joc més, eh, ja? Que pots parlar, diguéssim, amb el propi xat de veu? Però sí, és una llàstima. De fet, ara que estic mirant el Monster Hunted, que m'està sortint aquí el tràiler del Rise, el Monster Hunted World té xat de veu intern. No sé si també hi serà tant de bo, perquè al final et compres un adaptador amb uns cascos i podries jugar parlant amb gent. Seria genial, la veritat. Bueno, va, sense perdre més el temps. 2021. Sabem els jocs més o menys confirmats del primer quadrimestre. Sabem que Nintendo va molt a curt plaç, no? Mai... Potser al començament sí que va fer una mica més de fum, però sembla ser que ha pres la lliçó i t'ensenya un joc i te'l troba a cap d'un parell d'o tres de mesos. Ho hem vist amb el Paper Mario, ho hem vist amb el Pikmin, ho hem vist amb els Marios, ho hem vist en molts casos aquest any. Llavors ara mateix, diguéssim així, de coses de Nintendo, com sabem hi ha el Mario 3D World, que és amb el Bowser's Fury, hi ha també el Monster Hunter Rise, que sabem que Nintendo col·labora, i el Bravely Default, que també hi ha la demo, no sé si l'heu provada, a Resident, Rockstar, segur que sí. Sí, sí. Jo no l'he provat encara. I què tal? Jo ho tinc descarregat, però encara no l'he provat. Està bé, perquè estan utilitzant Square Enix o més aviat les desenvolupadores petites, no? Com, bueno, sembla, no sé si és la mateixa, no? El que fa el Bravely Default, el que fa l'Octopath. Hòstia, saps però que això... Em sembla que no els mateixos. Em sembla que no els mateixos. Això m'ho sabia, eh, aquella època? Però bueno, la qüestió és que per balancejar les demos i tal, i per millorar-ho, no? Doncs demanar una mica el feedback dels usuaris que han provat les demos, i això mola, no? O sigui, que facin partícips als jugadors dels videojocs i que els ajudin a millorar, perquè al final la gent que volem els videojocs són els que hauríem de recolzar, no? donar suport a les empreses i que ells ens donin joc per a nosaltres. Això mola. És que jo diria que la primera demo, i podem equivocar, eh, del Bravely Default va ser no l'any passat, sinó l'altre, eh? Aquesta no, és la segona demo? No, va ser cap al març, abril. Imagina. El joc suposadament havia de sortir cap a l'agost i al final no va sortir. Vale. Vale, llavors, dintre dels jocs que tenim confirmats, jo ja he comentat que el que més espero que em fa... I això que m'agrada molt a Mario 3D World, el que passa que jo ja l'he jugat per Wii, em va agradar molt, el recomano molt. A més a més... Perdoneu, mea culpa, un és Silicon Studio, el de Bravely Default, i l'altre és Acquire, és veritat. Però sí que és veritat que tenen el mateix artista i que fan com publicitat i sinergia entre ells dos. No, la veritat és que es veu molt xulo el Bravely Default, gràcies per la feina errada a Rockstar. I ja et dic, jo tinc moltes ganes, no sé si els he jugat a 3DS, però a mi em van agradar molt. El sistema de combat és similar a l'Octopath i a mi això m'encanta i em vicia molt. Però tot i així, on hi hagi un Monster Hunted, costa molt posar algo al costat, no? I ja et dic, per mi és el Monster Hunted Resident, dels jocs aquests que més o menys tenim, hi ha el Pokémon Snap, que no sé fins a quin punt li tenim moltes ganes, la veritat. Jo li tinc moltíssimes ganes. Jo no. Sí? A l'Iduri? Tu el vas jugar, oi, a la 64? Sí, la jugo a la 64. Jo tinc moltíssimes ganes, el que s'ha vist em crida molt l'atenció. Però no teniu por que hi hagi poc contingut? Jo zero. No crec.
no sé on he llegit que hi haurà com 200 Pokémons per fer fotografies, o sigui, té pinta que és moltíssim. A veure si, si ens posen la red de virtual amb l'Avo per poder fer fotos als Pokémons, tio, fijo que sí. Jo havia jugat al final de la Nintendo 64, el primer, no el 2, perquè van sortir dos, que això no ho sabia. Sí. Ah, sí? Però va sortir a Japó el segon, no? Eh? Diria que no va arribar a sortir de Japó el segon. Pot ser, no ho sé. Jo vaig veure, vaig flipar i vaig dir, ostres. I me'n recordo que el primer era com molt on rails, que és veritat que vaig perdre moltes hores, però era molt divertit i era molt entretingut. Així que, bueno, per què no? Al final és Pokémon i molts passarem per caixa per exemple, fer que és Pokémon. A més, la caixa és bastant xula, ho dic pels estanteristes. Segur que l'interior és blanc, no cal que us preocupeu. No, és un joc per ti, no? No ho sé, tio, últimament ja, amb els interiors blancs jo ja estic ja desesperat, la veritat. Estic és ja un trauma, és un trauma. És un trauma, duríssim, quan obres. A més, és com que tanques els ulls, no? En plan, oh, dolor, no? Però bueno, mira, què farem? Què farem? Reixi, que què et crida l'atenció d'aquest, diguéssim, d'aquest primer trimestre, podríem dir? Del primer trimestre? Ostres, m'ho compliques, eh? Perquè jo t'anava a dir que el que em va sorprendre quan ho vaig veure va ser el Monster Hunter Stories 2. Hòstia, no hem parlat d'aquest tampoc. I aquest em va flipar quan ho vaig veure. Sí, és veritat, el primer estava molt guapo. Era molt divertit, sí. Però el trailer, hòstia, semblava com el, entre cometes, posem moltes cometes, una impressió com un estil artístic com el Ni no Kuni. Sí, estic d'acord. Un estil així. I després, bueno, que sobretot li tinc ganes, és el Bravely. El Bravely és el que li tinc més ganes. N'he provat la demo, però és que jo aquests jocs prefereixo no trucar-los fins que surtin. Com li tira el Reixi que no els RPGs, Com el coneixem, O la tele Rise 2, també em crida molt l'atenció. Sí, el que passa que aquest sí que em sembla que hem dit Fili Duri, que arribava cap a l'estiu, pot ser? No, arriba ara, demà, d'aquí 6 dies. Ah, és veritat, tens raó, que ho hem estat comentant amb el que passa... I el que passa que tinc el problema aquest de la puta merda pandèmia, que no puc estar res. Sí, és un problema, sí. I m'escallaré i tot. Molts estem iguals. O sigui, el que em va impressionar, el que li tinc ganes amb la tonteria, és el Stories 2. Que es comentava. Ho vaig veure i em va impressionar. Sí. Mm-hmm. Vale, Rockstar, tu has comentat el teu... No, però si vols t'ho dic, però sí, bueno, és el mateix que el rei, sí que ens diem Jordis, tio, i pensem el mateix. Quina puta merda, no? El Bravely Default, vamos. Sí, sóc molt fan dels Bravely, em vaig passar el Bravely First, el Bravely Second, me'l vaig passar el 100%. De fet, me'n recordo que vaig utilitzar per el segon, el Miiverse, per veure com cony es carregava el boss final, perquè és que no hi havia nous. I sí, o sigui, el Miiverse anava guai, perquè la gent et donava solucions i tal, molt bé. Sí, sí, la veritat és que molt guai, molt guai. Xulo tot, tu què? Com ho tens? Jo, doncs, la veritat és que opino més o menys com el Monster Hunter Story 2, realment. així de a curt termini, opino que Ray Second, i era això, jo vaig jugar també. Y al Monster Hunter Stories de la 3DS y era así una mena de RPG muy chulo, no sé, una mena de mezcla de Final Fantasy y Pokémon, fins i tot, ¿no? Técnica de 100 elements, ¿no? Y no sé, y estaba guay, no sé, y la historia también estaba muy chula y también vas a ver el anime también, una mica, y en fin, que fa il·lubes que des això el Monster Hunter Stories 2 y también el altre, el Rise, que sembla xulo per aquest any. I no sé, altres coses, bueno, de cara a l'any que ve, bueno, no sé, presentacions m'agradaria bastantes, no sé. Sí, és a dir, per vosaltres, quin seria l'any 10? Si us sortís què? Jo què sé, si us poguéssiu dir, hòstia, pues a mi si em surt això jo em moro, tio. Li duri. El Breath of the Wild 2. Breath of the Wild 2, eh? És que va estar molt bé el Breath of the Wild, tio. Jo crec que... molt xulo, la veritat. Doncs jo, cuidao, Jo crec que puc mullar Pizarrín si surt No More Heroes, Shin Megami Tensei i surt el Bravely Default. O sigui, jo crec que poden caure focs artificials mentre sona l'obertura de Tchaikovsky, O sigui, solo digo eso.
I si el No More Heroes també. Sí, sí. Sí, sí, sí. Yeah. La veritat és que no sé pel chat també podeu anar dient, nois, aneu dient pel chat què és el que us agradaria, què és el que us agradaria veure. I ja us dic que és que realment Nintendo té com, ens té com, ens pot sorprendre molt aquest any, perquè al final és lo de sempre, no? La tripleta, el Metroid Trilogy famós, mi, jo segueixo pensant que sortirà. El Prime 4, jo crec que aquest any tenim que presentar-lo, a veure si... Jo segueixo pensant que traurem l'1, 2 i el 3, i que l'any següent veurem el 4. Possible, no es poden allargar més, perquè és que si no el 4 va per una Switch 2, al final com hem dit... Exacte, clar, és que si no ja... És a dir, ara serà, estem en el quart any, no? 17, 18, 19, 20, ara el 21, que seria el 5è any de la consola. Vull dir, al final, vamos, és molt raro. Ah, i per cert, una cosa, i per a demà, jo tinc una mica d'esperances de que potser presentin alguna cosa per a Nintendo Switch relacionat amb Resident Evil, eh? Perquè la presentació de demà presenten Resident Evil Village, però també diuen hi ha altres coses relacionades amb la franquícia. Sí. I també van haver uns hackers que es van clavar, no sé si a Capcom, me pareix que es van hackejar un servidor i tenen un llistat ahí de possibles Resident Evil i en havia algun per a Switch. En noms molt estranys, però en fi, són noms que són provisionals. Igual ho fan, que igual no. En fi, serien papers que ja sobre la taula, com aquell que diu, no sé. De fet, no sé si recordeu que el Revelations a l'1 va sortir per Nintendo 3DS al principi. Exclusiu, a més a més. Sí, sí, exacte, exacte. Així és. Sí, sí, sí. Home, seria guai, la veritat. De fet, no deien que havia de sortir, no estan fent el 3, no, en dos rumors. El Revelations 3? No, dos rumors, deien? Pot ser. Podria ser. Ah, jo, si el presenten demà, jo, vamos, més content que... Buf, a mi la saga Revelations me pirra. Sí, dient que el Revelations és un joc que a mi em fa... Jo sempre ho explico, que sóc bastant cagat amb els jocs de por. La Revelations és un dels jocs que, tot i que no m'he passat, però he jugat i... No he sentit tanta por. L'he pogut jugar mitjanament tranquil. És com més acció, però, no? El primer, tio, jo em vaig posar molt, eh? El sí. El paper, em vaig endinsar molt, tio. Jo també, el primer és boníssim. Sí. La veritat és que són jocs que rendeixen molt bé. Vale, no sé... Ah, un altre joc que tampoc hem parlat és l'Apex. L'Apex és un altre joc que també va arribar amb crossplay l'any passat, a finals, no ha arribat, sembla ser que ha d'arribar aquest any. Recordeu que EA Games tenia diversos jocs, s'ha confirmat també, diria, el Plantes, aquest, com es diu aquest joc d'EA Games? El Plantes vs. Zombies. Aquest també s'ha confirmat. I suposo que, bueno, no sé, aniran arribant més jocs, imagino. Vale, crec que ja hem fet una mica el repàs del 2021. Estàvem parlant de quins jocs us cauria el món, ha comentat el Rockstar, Reisiken, quin joc t'encantaria? Jo ja crec que ja el sé, el del... Mira, el del Reisiken seria un remake del... Com es diu això, tio? Aquest que va sortir per la 360, tio. Quin del... Sí, del Miss World, sí, el... Lost Odyssey, segur. Ah, bueno, és impossible, això és impossible. En quin joc et se't caurien, diguéssim, diré una frase que no m'agrada, els ous a terra, Reisiken. Hòstia. A veure, això que dius del Lost Odyssey, però el Lost Odyssey 2. El Lost Odyssey 2. Això és impossible. És impossible, és impossible. No, ara de bo. Per exemple, a mi em podria sorprendre bastant, i crec que molta gent li tornaria, és amb el Xenoblade Chronicles X, però amb els personatges amb l'estil del Definitive Edition, o del 2. Yeah. Una mica més anime. Més anime. És que li queda bé. Li queda guapo, eh? Sí. Li queda guapo, però és que els personatges del Xenoblade Chronicles X es veien raros. Els modelatges no eren bons, no estaven bé. Les cares semblaven, jo què sé, no semblaven humans, pràcticament. Sí, eren molt rodons, no? Sí. Sí, fent un estil anime, només els personatges, tot l'altre més o menys igual, perquè el joc es veu de conya, és un joc que es veu fenomenal. Millorant rendiment i tal, una mica pujada de frames i això. I ja, crec que podria ser un molt bon llançament. No, i a més si després... li poden posar una mica de mode online o algo, seria brutal. Sí, sí, sí. I després, no sé, algun mes així ens podria sorprendre. Home, et deixaria molt culturçat si ara et diguessin que, per exemple, treuen un Final Fantasy VII Remake Switch Edition. Pues limitant clar, alguna cosa, et ens caurien els collons a terra. Ens destrossarien completament.
Que sí, també no sé, no sé si s'havia no s'havia comentat algú fins a la... Muy... Sui generis? Crec que s'ha comentat que algú estan fent amb el Crisis Core. Que va ser el joc que va sortir per la PSP. Si no recordo malament, el Rockstar segur que en sap més que jo, eh? Sí, sí. O això, o això, o fessin un... El que passa és que també és molt difícil, no crec pas que ho fessin. Com que el Final Fantasy VI va sortir a la Super Nintendo, fer una versió remake, però d'aquell estil, millorant gràfics i tal, eh? Sí, fent un estil com el que estan fent amb el Bravely, però amb el Final Fantasy VI. És a dir, com a cosa possible, seria... us dic que podria arribar a ser, perquè al final Square jo crec que és una de les third que més està recolzant Nintendo amb diferència. Al final, Monster Hunter ara, és a dir, Capcom, perquè troba Monster Hunter, però si tu mires Capcom a Switch, entre jocs sense... a molt digital, no? Els Devil May Cry aquests, amb una pasta... Bueno, és que és un desastre. És un desastre, llavors jo crec que... Si algú pot fer alguna cosa important amb aquest aspecte pel recolzament que té, és Square Enix, la veritat. Té pinta, vamos. Jo només vull que Camelo tregui el Mario Golf, hòstia. Jo vull un Mario Football, tio. Jo crec que em decanto, jo no m'havia respost, però jo amb un Mario Football seria molt feliç, tio. Amb un bon món online, tio, amb coses guais per poder jugar... Però aquest 21 dubto que el treguin, si és que el treuen. És que no sé, Lidori, segurament, al final, jo què sé, tio. Després del Luigi's Mansion, segurament veu un Mario Football, però encara deu cada anys. Jo encara recordo que hi ha el Mario... El Luigi's Mansion 3, que va sortir fa 2 anys, no va sortir l'any passat, va sortir fa 2 anys, eh? És a dir, ojo, sortia una foto del Mario jugant a futbol, vamos, és que al final és un com aquests gifs o aquests easter eggs, no? Que se li diu que Nintendo fa sovint i seria molt, molt xulo, la veritat. I també sí, podien traure, ara, igual, parlant de Xenogears, el primer Xenogears de la PlayStation, podien traure un format físic, seria molt xulo. Bueno, de fet diuen que Monolith està treballant amb una IP que no sabem quina és, eh? Tampoc sabem plataforma, perquè sabem que Monolith no és un first party de Nintendo, és un second, no? Second, third, la veritat és que no ho sé. Crec que és un second. Normalment treballa no, sempre per Nintendo, fa, però... Fa molt de temps que no fa res per una altra companyia, eh? Sí, però bueno, però diuen que hi havia alguna cosa, hi havia diria, un projecte... Jo diria que l'últim que vam fer va ser el Xenosaga per Play 2 i s'acabó, eh? Però sé, sí, jo sé que de Monolith Soft crec que hi ha... Crec que hi ha alguna cosa important, eh? Crec que hi havia una web... Monolith Project, a veure si ho trobo... Sí que estan fent una IP nova, no una sé IP què deien. Una IP nova? Mira, aquesta era la imatge. El que passa que és Nintendo i em fa mandra, ensenyar-la per aquí. No l'ensenyis. A veure, un segon Eurogamer, a veure si és la imatge, mira. Perdoneu, us ensenyo. No sé si ho veieu, va sortir aquesta imatge. I diu que està buscant gent per un projecte i això és del 2017. Que sortia una cavallera, bueno, una guerrera, no? Sembla ser, amb un drac per aquí volant. No sé. Tant de bo ens sorprenguin amb una IP nova, nois. De fet, Astral Chain ens la van presentar i va sortir molt ràpid el videojoc, no? Pues jo que sé. Pues tant de bo ens sorprenguin amb alguna IP nova així bestial. Per acabar, diguéssim, de coses que ens petaria el cap que sortissin. Qui queda? Queda només el Xolot? Xolotot, què dius? Sobre... Què és el que et petaria el cap a tu que sortís per la Nintendo Switch? Ah, a mi, el Resident Evil... Nintendo en general. Nintendo en general, això. A mi és això, si presenten demà el Resident Evil Revelations 3 o algun altre que sigui paregut, a mi em petaria el cap. Em dóna un atac al cor i jo, bah, més content que... Sí. Sí, sí. Estaria molt guai. Estaria molt guai, la veritat. Seria molt guai demà, ja, després de l'això... Tal, Resident Evil Revelations 3 Fast Witch. Buah, perfectíssim, genial. Home, seria xulo, la veritat. Home, jo això no t'importa, diré la meva. I és inclús possible i plausible. És que, bueno, Miss Walker, que és l'estudi aquest encarregat de Lost Odyssey, està desenvolupant un joc per Apple Arcade, que en teoria en breu sortirà, que es diu Fantasian, no? Que el Sigen i jo hem parlat moltes vegades. I, bueno, Apple Arcade és veritat que té una certa exclusivitat, però ja hem vist jocs que estan arribant a Switch, com el de What the Golf i altres, no? I estaria guai que arribés Fantasian, que és com una espècie d'Ice, un action RPG, a la Nintendo Switch. Però aquest és molt curiós, aquest, eh? El que és la direcció artística és curiosa, perquè fan els personatges, en principi, amb ordinador, i el que són els escenaris són diorames. Fets són maquetes. Sí.
Yeah. Molt curiós, molt curiós. Després hi ha un altre joc que tampoc hem parlat, que està confirmat, és el Genshin Impact. Bueno... Bueno, està confirmat. Sí. Bueno... És que està en totes les plataformes, no sé jo si... Per Xbox també, jo diria que no, eh? No. Està per PC... Aquest havia de sortir, que em sembla que m'indica que havia de sortir. Sí, al principi van dir que havia de sortir per Switch, de veritat. Vale, jo crec que hauríem d'anar tancant. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Portem una hora quasi 30. Moltes gràcies a tota la gent que ha estat per aquí. Algú vol acabar de rematar-ho amb alguna cosa? Pokémon. Pokémon. Què esperem? Perla. Llamant de Perla. Això no? Diuen. Creieu que sí? Go. Creieu que serà l'any o no? Ho parlàvem l'altre dia, a mi si em treuen un... A mi, que em treguin un Let's Go, mira, no em desagrada, però sisplau, que no m'obliguin sí o sí a jugar amb el control de moviment, sisplau, és l'únic que demano. És a dir, em va arruïnar l'experiència haver de capturar Pokémons movent el mando. No m'agrada. Ah, sí. El vaig jugar en portàtil pel simple fet que podia fer-ho apretant el botó, la A. És que no feia ni directes, perquè és que em sentia inútil movent el mando amunt i avall. Lo fàcil que és, no sé, a més, com que podies escollir el control, en plan, si tens la Pokéball, pues sí, si et fa gràcia la tires, però si no apretes el botó i ja està. Però el problema és que tu tenies el mando i havies de moure el mando tirant la Pokéball, i la veritat és que pot fer gràcia la cinquena, 5 vegades quan ho fas, però quan em portes 150 dius ja no. Sí. Bueno, això és com quan estaves amb el Budokai, no? Fent kamehamehas, allà... Ai, ai, ai! Sí, però és que el Budokai era molt bèstia, eh? Si feies un rame, feies un kame, eh? Clar, ojo, el problema és si estaves sentat, tirat al sofà, que no podies fer-lo, però era... És que feies un kame de veritat, que et feia... Una cosa és fer un kame, l'altra cosa és fer veure que tires una Pokéball, és que, ojo, parlem-ne, eh? Clar, que jo m'imagino gent allà fent veure que es transforma, apretant els mandos i cridant com un boig davant de la tele, tio. Clar, són coses diferents. Pues si us sembla, ho deixarem aquí. Us sembla? Hi ha alguna cosa més que vulgueu comentar? Ho matem ja? No sé, crec que està tot dit ja, no? Principi no. Pues res, moltes gràcies a tots per passar-vos, moltes gràcies als curtarturlians, a Jordi, Rockstar Reisiken, Liduri i el company de Checking Pass. Com has dit, a Rockstar? Checking Pasma, tu. Checking Pasma. Moltes gràcies, Xuloto, per estar per aquí, per estrenar-te com a tertulià a Nintendo Hype. Us convido a la pròxima tertúlia, si us heu molat i voleu participar, que us poseu en contacte amb nosaltres. I res, que ens podeu seguir per xarxes socials, a la web, Telegram, Discord, Twitch, a YouTube, a on més estem, ja no sé ni on estem. Ah, bueno, a tot arreu. De veritat, moltes gràcies també a postproducció, com sempre, a la gent de... Bueno, els redactors, a tots. No sé, avall Furukawa i de veritat... I visca Sega. I visca Sega. Pues res, farem una raid. Si algú té algú per poder-li fer la raid, li tirem. Sí, sí. Tira Game Sports Lleida, tio. Games, Sports, Lleida. Va, espera que no l'he trobat, eh? Ui, un segon. Ja ho faig jo. Ho tens tu, a Rockstar? Sí. Vale. Pues jo us dic, com us deia, moltíssimes gràcies per estar per aquí. Espero que us ho hagueu passat bé. I espero que Nintendo aquest 2020 ens porti una Switch Pro i... Ai, 21, ens porti una Switch Pro a 4K i 1000 FPS, tio. I jugar a saco, tio. Pues res. Pues sí. Tant de bo, eh? Ja, vaja. Tant de bo. Esperem que es portin bé. Esperem que es portin bé i que ens facin buidar les carteres, que per algú estan... O intentem estar plenes, tio. Estan més buides que, vamos. Estic un duro de calaix. Adéu. Adéu, Lidori. Adéu. Estem esperant que es faci la raid i tanquem ja, nois. Pues res, podríem fer una Among Us ara, no? O algo? Vols fer un Among Us? No, és tard, tio, és molt tard. Era conya. Mira el Liduri, com connecta, eh? T'has donat compte de tot? Tu, Rockstar, aquesta raid va molt a poc, encara va per la meitat, tio. Sí, com és que van tan lents, tio? Perquè és per despedir-te bé... No, és per despedir-te bé dels nostres... Com es diuen això? Viewers, visualitzadors. Visualitzants. Pues res, tio. Nintendo espavil. Nintendo espavil i aquest vídeo el podeu veure a YouTube. Si hi ha alguna cosa que vulgueu recuperar, ja ho sabeu. I allà ens podeu deixar també els comentaris, també per Twitter. Genial.
Sí, sí, que està... està dur. I tenim una web. Tenim una web. Que... no, jo, ai. De tant en tant posem moltes coses, tio. Va, fins la pròxima, nois. Que tenemos de to. Adéu. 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 Adéu.